El 18, 19 i 20 d'octubre, l'Ajuntament d'Alberic acollirà a la plaça de la Constitució la quarta fira de l'Alliberament, una fira molt important per a lo que és la localitat. Nosaltres el que volíem commemorar en aquesta fira és quan Alberic es va declarar poble com a tal, va aconseguir la seva independència i se va unir a convertint-se en Villa Real, no? I es va formar part de la corona després de deixar de ser un poble propietat del senyorio, en este cas que era propietat del duc de l'Infantado, pues després de pràcticament 70 anys de pleit, pues gràcies a la feina especialment d'un alberiquen, a més molt il·lustre per a nosaltres, com era Antonio Lloret, pues en l'any 1836 aconseguirem la independència, passarem a ser un poble de la corona, i és el que vulguem commemorar en esta fira, i que millor fent-ho en una fira artesanal i en una fira que commemora tots els productes de l'època, i a més aixina fent que la gent recorde esta data històrica i valorem pues, la nostra història com a poble i el nostre valor. Són 3 dies de fira. Hi ha alguna novetat aquest any? Tenim una exposició en l'antic Ajuntament que commemorem l'any d'Isabel Torres i Rafael Giner. Entonces fem una passejada per tota la seva història, el que han fet. Rafael Giner va ser una persona molt important al nostre poble. Isabel Torres va ser la primera metgessa i anestesista de tota la comunitat valenciana. En l'antic Ajuntament, en horari de la fira, estarà exposada un poquet la vida dels dos. I ja comença el dia 18 la inauguració de la fira a les 6 de la vesprada per a tots els que vulguin anar. Què va hi haurà a la fira? Bueno, n'hi haurà activitat de tot tipus. Ja t'he dit, des del mateix divendres quan la inaugurem de vesprada n'hi ha activitat, a més, per a totes les edats. Ahí vegeu que n'hi ha des d'activitats infantils, a activitats de cercaviles, activitats musicals, tot tipus d'activitats per a un públic totalment de qualsevol edat. I també pues, la part gastronòmica per a la gent també li siga més atractiva a disfrutar d'esta fira. Al final nosaltres vulguem llançar aquestes iniciatives i per part de cultura s'està treballant en això, ja no només que siga atractiu per a la gent i per a la gent de fora, sinó per a que el poble aprenguem a valorar la nostra història i tinguem major sentit de poble, no? Que considerem que és una de les coses fonamentals i una de les coses que és un punt a treballar en totes les poblacions. Ja sabeu, si voleu viure una experiència inoblidable, Alberic estarà a punt amb la quarta fira de l'Alliberament.